i era l'últim sargaire que quedava viu a Vimbodí, que era de 89 anys, era l'Isidro Grau, i em va dir, ostres, l'arbre que tu tens darrere de casa, no sé si ho saps, però és per fer cistells. Jo li vaig dir, doncs ni idea. I llavors ell m'ha dit, ostres, jo els vull els vímets per poder fer cistells. Llavors a mi me va sortir, sense ni pensar-ho, vale, doncs jo et dono els vímets i tu me n'ensenyes. I a partir d'aquí va començar una relació molt bonica. Per mi, en aquelles èpoques, vaig estar anant a casa seva al final durant 3 anys, fins que es va morir. Anava pràcticament cada tarda a passar hores i hores amb ell, anant parlant de la vida i de la cistelleria. Jo sempre dic que l'Isidro no era un gran cisteller, però va saber transmetre'm el més important, ja no només per continuar amb la cistelleria, sinó per la vida en general, i és la passió. Per poder fer i acabar arribant a fer qualsevol cosa, en qualsevol ofici que sigui, la passió és el que et mou, perquè si no tens una bona base no passa res, perquè la passió farà que tu vagis buscant i acabis aprofundint i millorant en l'àmbit que sigui. Jo us parlaré des de la cistelleria.